Benvinguts i benvingudes a una nova edició del videopodcast Fem Ball Llaurant amb tu. Soc el Fran Garcia, som al restaurant Arrels i avui ens acompanya la doctora Patricia Pozo, cap del Servei de Neurologia. Doctora, moltes gràcies per ser aquí. Gràcies per la invitació. La doctora fa més de 3 mesos que és cap del Servei de Neurologia. Comencem pel final. Com t'ha canviat això la vida? Si és que t'ha canviat, potser no. No, i tant que canvia, perquè tothom té una vida molt plena ja i està en moltes activitats i ara afegeixes una nova i tens que com ajustar el teu horari, el teu calendari, la teva setmana per prioritzar doncs, les tasques de cap de servei. Quantes hores dediques a ser cap de servei? Jo, a la meva feina en general, masses hores, estic tot el dia pensant una mica en coses de feina. Com a cap de servei, és que no sé, ni t'ho puc dir exactament, però jo et diria que dintre dels horaris, no, de l'horari professional, que per mi és 16-18 hores al dia, o sigui, treballo sempre, caps de setmana també, perquè estic escrivint, pensant, llegint, doncs al final estic moltes hores a la feina, jo diria. Però jo crec que de cap de servei ara mateix li estic dedicant la meitat del meu temps professional, que ja està bé. Crec que ho continuaré fent amb el temps, però quan estigui tot més ajustadet podré també, no és que no faci tasques de cap, però que serà tot, tinc l'esperança, més fluid. Ara jo també tinc que aprendre una mica, no? Dius que treballes 16-18 hores al dia. Moltes. Això, ara ho parlarem, quan parlem de la teva especialització, sí. Però això pot provocar cefalees i migranyes? Diria que en una persona que tingui predisposició probablement sí, però bueno, cal trobar el balanç, no? Entre que és fals. En el fons, això del balanç de la vida personal i la vida professional, la vida és una, i tu més o menys doncs, fas el que t'agrada. I jo ja vaig decidir fa molt temps que la meva professió tenia que ser el meu hobby i gaudir, no?, de totes les activitats que tinc que fer com si fos doncs, un joc, el joc en el sentit de un esport. I després cal cuidar-se, que jo sé que és una altra cosa també, i donar temps a la família i tot això, però jo crec que entra dintre de l'esquema. I com a mínim, com dic, jo sempre he sigut coherent, no? El meu marit, els meus fills ja m'han conegut així, no és que jo hagi canviat amb el temps ni res. No sé, jo crec que tinc un balanç que per mi dintre és molt natural i que en el fons té molt suport de tothom que m'estima. O sigui, que no, com dic, des de tota la vida que he sigut una mica així i ja veuen que no canviaré, i ara el que estic fent és reajustar una mica les tasques professionals. A vegades són 16 hores i a vegades seran 8. No? Jo vull dir que una mica en exageració en el sentit de que visc molt amb un focus molt professional. Dius que et dediques al que t'agrada, anem molt enrere, bueno, molt no, perquè ets molt jove, però molt de petita, ja volies dedicar-te a això? Ho tenies des de quan ho vas tenir clar? Sí, bueno, jo no soc la típica persona que de petita ja volia ser metge perquè la sang no m'impressionava molt i no em feia... Sí, quan entrava en un hospital o veia una ferida... I l'olor dels hospitals? També. Perquè a mi em passa... Quan era petita, me'n recordo, l'hospital clínic feia olor, vull dir, i jo ja em marejava una mica només entrar i mai m'havia imaginat que arribaria un dia a ser metge. Sí que tenia clar que la biologia o coses una mica... sí, de l'ésser humà, diria jo, m'agradaven. I després vaig descobrir a l'adolescència, fent un programa d'ajuda de voluntariat, que ajudar la gent m'omplia molt. Llavors, a poc vas començant el batxillerat... Què feies? Com els ajudaves? Els ajudava perquè anava a jugar amb ells, donar-los de menjar. Era un lloc on nens, un orfelinat, on nens que no tenien pares i mares i tal, doncs... estaven vivint i nosaltres érem un grup de joves, pràcticament de la seva edat, però anàvem a estar amb ells, a jugar, jo anava els dimarts a la tarda. O sigui que era una tarda de la meva setmana que estava passant amb ells i m'ho passava molt bé, molt bé. Sí, va agradar molt aquesta experiència, aquesta sensació. Després també, de rerefons, en el meu com focus vital, jo sempre he sigut molt conscient de que havia sigut molt afortunada, que tenia molta sort. Tenia sort perquè havia nascut en una família que m'estimava i que em donava suport per fer totes les idees i coses que volia fer.
Llavors, sempre vaig pensar, això jo tinc que donar, o sigui, el regal que jo li donaré a la vida, perquè la vida ja m'ha donat un regal, serà, doncs, una mica de deixar una petjada de deixar un millor món quan jo no estigui aquí, una marca, una diferència, no? I això també ho tenia molt clar, però fixa't, no entrava a la medicina, clar, no estava a dintre. Algun cop havia pensat d'estudiar relacions internacionals perquè parlo molts idiomes i m'agrada el món en general, no? Però a poc ja vaig com anar enquadrant-ho tot i vaig tenir com de sobte, va ser el batxillerat clar, que tot es juntava a la medicina. O sigui, la medicina em donava la resposta per tot i a més em donava, que això a mi m'agrada molt, tenir un plan B. Si no acabava de tenir-ho clar, un metge, no? Perquè clar, jo tenia aquesta història amb la sang i jo què faré quan arribi a la classe d'anatomia, no? Jo havia vist, no?, que metges després es feien polítics, es feien homes de negoci. Llavors tenia com models a la societat que m'ensenyaven que ser metge també t'obria altres portes. Prestigi, no? Sí, t'obria altres portes, diria jo, i que no necessàriament tenies que fer o ser metge, diguéssim, amb bata. Sí. Que avui me l'ha posada, veus? Perquè soc metge i estic convençuda del que faig. I llavors, quan comences a... Vinga, va, vaig a fer medicina. Doncs això, a la selectivitat, poso Medicina Universitat de Barcelona, jo sóc d'aquí, de Barcelona, i vaig estudiar a la UB, i bueno, entro en primera, no?, sense problemes, i això doncs ja fa que comenci a estudiar medicina aquí. Sí que, com t'he dit, la internacionalitat per mi és algo que sempre ha estat com també ingredient dintre la meva personalitat, i vaig anar a fer un Erasmus a Berlín. Berlín, que en aquella època acabava de sortir del comunisme, del mur, no? I feia molta gràcia anar a una ciutat doncs, nova pràcticament per tots els europeus occidentals. Va ser una experiència dura, perquè fa molt fred a Berlín, l'acceleració del canvi climàtic no havia arribat encara, i l'hivern va durar 6 mesos a menys 15, a menys 20, sota zero, i no va ser fàcil. Berlín és una ciutat molt gran, però molt interessant, vaig aprendre molt. També aprens molt de tu mateix, dels teus límits, a com organitzar-te interiorment. Jo crec que això és molt important. O sigui, les estades fora, tant pel nivell professional, però jo crec que també molt personal, són molt importants. I després ja vaig tornar i vaig escollir neurologia com a especialitat. Si em demanes per què, jo et diria que perquè el cervell és el gran desconegut i m'encanten els reptes, suposo que els misteris, no? Però més que el misteri com a concepte, m'agrada el repte, m'agrada descobrir coses noves, la curiositat per entendre què tenim aquí, què ens fa a persones. Sempre diem a vegades a neurologia que hi ha 2 tipus de neuròlegs, els que ens agrada molt el cervell i els que fan una mica més el sistema nerviós perifèric, que és maquíssim també i ho trobo fascinant, però jo sóc de cervell, clarament, i m'interessa molt entendre com pensem, com som. I aquestes preguntes les responia la neurologia amb molta recerca, que també m'agradava. Jo, de fet, com deia, no tenia clar si seria metge, però fer recerca o estar a la biomedicina i coses d'aquestes sí que ho tenia gaire clar, o sigui, bastant clar ja a l'adolescència també. Llavors comença la residència, hospital, tocar pacients, olor, sang... Sí. Això va canviar, va evolucionar? Va evolucionar moltíssim. Ja em vaig adonar durant la carrera, clar, la carrera ja tens una exposició a això, i que sí, que probablement les cirurgies no serien cosa... Ho podia fer, però que probablement no era el meu talent natural, diguéssim, no? Però que ser metge segur que sí, i sí, això ho vaig tenir clar ja durant la carrera, que havia escollit bé la meva professió, això segur, sí. I dintre la neurologia, després com avances cap al camp de la migranya, la cefalea? Això va ser una sorpresa total, perquè molta gent creu que jo tinc migranya, no? I per això, o la meva família, perquè de fet podria ser perquè és molt prevalent, però que no ho vaig fer per salvar-me d'alguna manera o salvar els meus o ajudar els meus. Casualitats, i t'ho dic, mai m'ho hagués imaginat. Què va passar una mica? Doncs comences la residència, el primer any tens que fer unes rotacions aquí a Vall d'Hebron. Jo sóc resident de Vall d'Hebron. Vall d'Hebron. Sí, és veritat. Fem Vall d'Hebron amb tu.
Anem amb tu, és el que dic, no? Sí, 70 anys no, però porto ja... Soc R26. Això R, dintre dels metges, és ser resident número 26 en el sentit de que porto 26 anys a l'hospital. Doncs això vaig començar, el primer any són rotacions a altres especialitats, no tens gaire contacte una mica amb la neurologia, però ja quan comences a neurologia m'agradava una mica tot i em vaig implicar bastant a l'ictus, no? I vaig fer doncs, projectes de recerca una miqueta ja amb ells, al grup vull dir, de recerca que tenien. Després també a l'esclerosi múltiple, una altra unitat molt potent que té el nostre servei, molta recerca i molt interessant. I arribes a ser R3, o sigui, el tercer any de residència, i comences a fer el que nosaltres a neurologia anomenem les rotacions per les especialitats que estan fora de la planta d'hospitalització més, com podria ser doncs, l'epilèpsia, el Parkinson, l'Alzheimer o la migranya. I Vall d'Hebron tenia un referent clínic molt conegut a nivell nacional i també europeu aquí, i de fet es podria considerar que la primera unitat de cefalea que teníem a l'estat espanyol va estar aquí a Vall d'Hebron i la va fundar el doctor Titus, sí, de Barcelona i d'Espanya. Llavors hi havia aquest referent, era una persona, era una unitat, una persona sola, però sí que em va impactar molt ja, doncs, ell era molt bon clínic i això doncs, era una cosa interessant, vull dir que quan la veus com tracta la gent i sobretot vaig veure molt ràpidament que la gent quan entrava a la consulta de cefalea entrava agraïda. Clar, la neurologia té moltes malalties que són neurodegeneratives i any a any, no sé si més a més, però veus com la persona es deteriora i en aquell moment, fa més de 25 anys, no teníem gaires eines, no?, que canviessin la història natural de la malaltia, que ara, per sort, ja en tenim. La migranya, potser no en teníem tampoc tantes coses com tenim ara, però sí que fent poquetes coses la gent et tornava donant les gràcies, et tornava un somriure, canviaves la seva vida. I això em va agradar molt. El que em faltava una mica... amb el que va fer que comencessis a treballar. Clar, això, no? Ja vaig veure que per què no. Llavors el que em faltava a mi era la ciència. Dic, però el migranya, ja, el meu referent que veig és una persona que és un clínic, no és una persona que és científica i de més. I és per això que vaig fer dues coses. Una, nosaltres tenim l'opció durant la residència de fer una rotació optativa i la vaig fer en recerca de cefalees. Això va ser... Clar, a l'època ningú s'ho imagina, però pràcticament no hi havia tant ús d'internet, no? I el que em vaig... Any 2000, aproximadament. Any 2000, exactament, sí. I la idea amb una amiga que se'm va ocórrer és aniré a un congrés de cefalees, i això vaig aconseguir com arribar-hi, perquè no era tampoc tan fàcil en aquell moment, i miraré i descobriré una cosa, com és un congrés, que parlen tan sols de clínica o parlen de recerca, i vaig conèixer ja que sí que es feia recerca en cefalea, que es podrien fer moltes coses a Seattle, Estats Units. I vaig tornar al congrés convençuda ja. De fet, ja vaig fer 4 connexions, vaig parlar amb la gent que feia recerca per organitzar-me el futur. I el futur va ser que vaig demanar un ajut, una beca de la Caixa, de les de postgrau, a l'acabar la residència. O sigui, ja me la vaig preparar en l'últim any de residència i l'objectiu, i així ho vaig dir en aquell moment i ho ja tenia molt clar, era fer recerca i aprendre i convertir-me també, fer com una residència com a científica, diríem, i això la vaig fer als Estats Units, i tornar, perquè les beques de la Caixa demanen com a mínim que el projecte que tu facis fora després el tornis una mica a casa, no? I tornar per construir la primera unitat en el sentit de més d'una persona de cefalea al país, a Espanya, i fer-la aquí a Vall d'Hebron. I això doncs, a la Caixa els hi va agradar i em van donar l'ajut i vaig estar 2 anys fora, a l'acabar la residència, en aquest cas a Filadèlfia. O sigui, la Caixa, que per cert després marca la teva vida, no? Sí. T'acompanya, ets una noia de la Caixa, que diríem. Jo sóc una noia de la Caixa, sí, bueno, espero que ells ho pensin també. Ho veuen així. Ara parlaven que, de fet, recentment una entrevista amb el David Trueba, que repassant la teva vida i la teva relació amb ells, el que has aconseguit gràcies a ser una noia de la Caixa, una noia que ara arriba a ser cap de servei. Sí. Val, per tant,
fas aquest congrés a Seattle, fas Sí. l'impuls i Sí. vens aquí. I com són aquests primers anys de la unitat aquí, de l'avenç de la unitat de cefalea a Vall? No, jo quan vaig tornar a la unitat no la vaig fer el primer dia. Això després arribes, bueno, no va ser gaire fàcil, et diria. Però jo crec que de les dificultats, perquè, bueno, per moltes dificultats ara les podem enumerar una miqueta, però de les dificultats es fas més forta i més resilient, i jo crec que ja sóc molt perseverant, no? I llavors, bueno, pues, si em posen les coses una mica difícils, les faré. I llavors la idea una mica al tornar, el que vam fer o vaig pensar que tenia que fer era primer, abans inclús, no?, per aprofitar i d'alguna manera, bueno, sí, rentabilitzar la inversió de la ciència, era tornar per començar el grup de recerca de cefalea al VIR, no?, a l'Institut nostre de recerca. I això vaig tenir, doncs, com sempre passa, doncs, l'oportunitat i la sort en aquell moment de que la fundació de la Marató de TV3 de l'any 2006, que ha sigut l'única, des d'aquí faig una crida perquè estem ja començant el 2026 i no ha tornat a fer-se una marató enfocada en aquell moment en el dolor, tampoc es parlava de migranya ni res, però en el dolor. I, clar, vaig pensar, això és la meva oportunitat, tinc que demanar una beca d'aquestes, un ajut de la Marató i a veure si podem començar el grup de recerca. I per fer l'estratègia, doncs vaig escriure una i em vaig posar jo mateixa com IP, això vol dir investigadora principal, però després vaig convèncer a 2 altres caps de servei per escriure un altre ajut amb un altre projecte, i a veure si ens ho donaven també més d'un fons, no?, per fer recerca en migranya i altres cefalees. I vam aconseguir 2. Una, la meva, el meu projecte, que anava de genètica. Moltes persones, probablement, inclús aquí de Catalunya de casa, se'n recorden d'aquella campanya. Vaig sortir, me'n recordo encara, perquè vam fer un estudi enorme genètic per la tele i la ràdio, i en les línies, clar, no hi havia internet així, que no utilitzàvem l'app Vall d'Hebron com fem ara. Les línies de telèfon de l'hospital es van col·lapsar simplement perquè tothom volia donar la seva sang, participar com a control o pacient en el nostre projecte de genètica, que això va impulsar molt el grup de recerca. I després vam fer l'altre projecte, anava sobre neuroimatge, i ho vam fer amb l'equip del doctor Joan Castell de Medicina Nuclear. I la veritat és que tots 2 projectes van ser molt interessants, molt multidisciplinars, i em va donar l'empenta per començar la recerca aquí a l'hospital. Un cop començada la recerca, clar, sí que tenia, doncs, biòlegs, com si diguéssim, un estadístic, però em faltava l'equip de metges, multidisciplinar, clínic, exacte. I això no va ser gaire fàcil de convèncer els neuròlegs, els residents, perquè la migranya no és una especialitat. Jo crec que està una mica estigmatitzada i tot, perquè està estigmatitzada pels pacients, que molts cops m'ho expliquen a la consulta, però pels metges que ho fem també, perquè sembla que facis... Sí, perquè sembla que no fem res, no? Perquè això de tractar un mal de cap és és com si no fos res. A més, té una prevalença major a la dona. També sembla que sigui una cosa que no té gaire importància, una tonteria, res. Això és un símptoma, com tenir una mica de febre. Però, a poc a poc, doncs, sí que la gent anava veient que nosaltres ja fèiem recerca, que fèiem coses diferents que altres llocs. Vaig també fer molt esforç en canviar una mica l'ecosistema, perquè veia que necessitava gent jove que m'acompanyés, i això va fer ficar-me dintre de la Societat Espanyola de Neurologia i coordinar el que seria com la Societat Espanyola de Cefalees, que dintre de la nostra societat es diu Grup d'Estudi de Cefalees. I jo vaig ser la coordinadora, primer la secretària, després la coordinadora del grup, entre els anys 2010, 2014, inclús després va perllongar-se una mica fins al 2018, i vaig generar ja una empenta, un impuls, creant un grup de joves. Va ser el primer grup de joves neuròlegs interessats en cefalea que es va fer dintre de la Societat Espanyola de Neurologia,
I això ja va crear un moviment dintre la societat perquè altres superespecialitats fessin la mateixa cosa. Però això a mi em va ajudar per compartir una miqueta les coses que eren interessants, fascinants, diferents d'estudiar migranya, d'atendre a les persones que tenen migranya i altres cefalees. Sempre parlem més de la migranya, això ho dic perquè hi ha gent que probablement té altres cefalees que també són molt invalidants, perquè és la malaltia que tothom coneix. Si jo ara dic cefalea en acúmuls, potser hi ha menys, no? La prevalència és molt menor i la gent no coneix tant la patologia. Però bueno, que cefalea, migranya, al final la migranya és una malaltia, la cefalea en acúmuls també, i n'hi ha d'altres. Però bueno, que aquí la idea era això, generar un canvi en la societat de persones joves, com si diguéssim, dels residents i neuròlegs joves, perquè la migranya fos una mica més atractiva i més considerat científicament. Exacte. I que clínicament també tenia una recompensa i fer veure una mica el que jo havia vist, no? fa 15 anys. La meva visió de tenir-ho tan una mica clar que sí, vull fer una cosa diferent. També, i això va canviar i els clínics van començar una mica a trucar a la porta, no? Dient, jo també vull fer la meva tesi doctoral o vull especialitzar-me amb tu, amb aquesta unitat, i això a poc ja va crear la unitat que coneixem avui en dia, però que sí que no, al principi no va ser fàcil. La gent, tu tornes als Estats Units i no et posen una catifa, per favor, no? Explica'ns el que tu vols i t'ho donarem. No, això no funciona, i jo crec que l'important és tenir un convenciment profund, no?, del que vols, per què és important, que té que ser més gran, molt més gran que tu, en el sentit de que ho tens que fer, jo crec, amb generositat, amb un punt d'altruisme, de dir, jo això ho faig perquè estic convençuda que aquesta gent necessita que algú els cuidi, els ajudi, els hi doni una assistència clínica adequada, i que a més el camp de la recerca que té darrere és molt atractiu i que donarà moltes respostes a problemes i a inquietuds, jo diria, científiques que en tenim. És a dir, la migranya pot explicar moltes coses que nosaltres ens estem preguntant, i això jo crec que ara ja sembla que és una realitat, però encara necessitem moltes més unitats a l'estat, el nostre, que el català, i a l'espanyol, perquè que hi ha molt marge de creixement encara. Però sí, ara ja està fet. Anem a parlar precisament de la migranya, de la cefalea, per aquells que encara no se la creuen, pels que se la creuen la pateixen. Però primer, la diferència entre mal de cap, cefalea, migranya, què és cada cosa? És el mateix? Sí. No és el mateix del tot, mal de cap ja l'entén tothom perquè és una descripció del que està passant, no? Em fa mal al cap. Cefalea és la paraula tècnica per dir mal de cap, i migranya és una malaltia que tenen un 20, inclús, pràcticament 12% de la població, 20% de dones, 8% d'homes, és a dir, que és bastant prevalent. Podria considerar-se, crec jo, una malaltia de salut pública, en el que la cefalea, és a dir, el mal de cap, és un dels símptomes que passa, i que és una malaltia que apareix en forma d'atacs que són episòdics i recurrents en el temps, on presentes o tens mal de cap amb nàusees, vòmits, fotoisonofòbia, això vol dir que em molesta la llum i el soroll, vertigen, disfunció cognitiva, no puc pensar en aquells dies on estic malament, i que la duració de cada un d'aquests atacs pot ser entre 1 i 3 dies, o inclús a vegades més, però que són, clar, 2 dies en el que la persona desapareix del món, perquè l'única manera de lidiar o d'aguantar el que està passant és tancar-se. Llavors són moments on, clar, no són visibles, no? Com dic jo, no, és com si el seu cervell estigués en una cadira de rodes, que això ho he utilitzat molts cops, aquest símil, perquè tens que entrar dintre d'una habitació, d'un lloc,
on no et molestin les coses per poder sobreviure, no? Per passar aquestes 48 o 72 hores. I després, quan tornes a la vida, una mica, doncs, clar, vols compensar i estar molt actiu en el que tens que fer, perquè hi ha un sentiment inclús de responsabilitat, inclús de culpa, no? De dir, no estar fent el que sigui, de professional, de mare, d'estudiant, afecta nens, nenes o d'àvia, perquè també pot afectar la gent gran. Llavors, tot això jo crec que és una cosa que per això no es veu tant, perquè quan la persona té la màxima expressió del problema, desapareix una mica del món. I quan torna, ja es torna a veure bé i amb força. Llavors, jo crec que això també no ajuda gaire perquè hi hagi una mica més d'empatia. Jo també crec que, a més, afegeixo un altre ingredient, que és que en general tots som una miqueta egoistes i ens preocupa o ens interessa sí, les coses que en tenim por de tenir una mica també, o les que ja tenim, clar. I les que tenim por, la migranya no entra dintre d'aquestes, no? El càncer, doncs tothom té una mica de por de que un dia em diagnostiquin un càncer, o l'Alzheimer. Saps que no moriràs de migranya. Exacte. I jo crec que això doncs, tampoc ens ajuda per a vegades conscienciar de la importància que té, perquè cuidar la gent, no? Perquè no tingui tants atacs de migranya i pugui fer una vida més normal, això econòmicament és molt rentable per la societat. Pensa que una persona que té 4 dies, que en el nostre món és poc, de migranya al mes, això, si tu sumes... Baixes laborals, producció... Això puja els costos farmacoeconòmics directes i indirectes immediatament. Però, clar, això encara estem amb el procés de que es vegi més clar. I partint d'aquesta descripció que has fet i tornant enrere, les primeres pacients que entraven a les consultes a la unitat, com ho explicaven? Què feien? Com entraven allà? Jo crec que la primera cosa que et diu la majoria de gent encara avui en dia, una miqueta menys que abans, però és que és el primer cop de la seva vida que es senten escoltats. Jo crec que això és un missatge molt maco per part nostra, en el sentit de que una cosa que ja fem ja és molt important, escoltar la gent. Però vam fer quan començava la unitat com una crida o la gent va saber que hi havia la unitat? Com arribaven aquí? O eren pacients que estaven a l'hospital amb altres problemes i els derivaven? Sí, no, jo crec que vam fer de tot. Ja et dic que inclús sortir, no? Com fèiem la recerca, aquests projectes de recerca... Anava lligat als avenços en recerca. Jo crec que sí, i això sempre ha passat. I després sí que vam fer educació i vam crear un circuit assistencial a l'àrea geogràfica de la que donem resposta a Vall d'Hebron. A l'Eix Nord. Exacte, a l'Eix Nord. I llavors els metges de capçalera, o sigui, de família, ja em van conèixer molt ràpidament i estaven encantats d'enviar-me els seus casos. Sí, hi havia molta feina amb la migranya, ja dic, és que no et quedes, no és una malaltia rara, tens molts malalts, o sigui, inclús gent de la casa, clar. I llavors això, el primer que us deien és que se sentien agraïts de ser escoltats, no? Sí, agraïts de ser escoltats per primer cop, d'una manera o per una persona que entenia el problema. I després... com ja deia, això ja ho havia vist jo abans, no? Però amb poques coses que podíem fer també tornaven molt agraïts. Em recordo especialment d'un cas d'una senyora que jo crec que quan la vaig conèixer tenia uns 48 anys, o sigui que ja no era tan jove, i va entrar a la consulta demacrada, realment, o sigui, físicament es veia demacrada, estava fatal. I em va explicar doncs, que portava molts anys patint migranya. Això és el més típic, perquè la migranya normalment ho empitjora bastant a partir de l'adolescència. Després això va creixent si ningú et tracta i no saps com fer-ho. Clar, als 20, 30 anys, 40... Vull dir, ja portava aquesta senyora 25 anys de malaltia i els últims 10 anys pràcticament dintre d'un llit. O sigui, ja no sortia del problema pràcticament o molt poc. I em explicava doncs, que va començar a plorar perquè no havia pogut ser mare, tenia fills, de fet 2 filles, però que no havia pogut ser la seva mare perquè estava tot el temps al llit i estava molt afectada per la malaltia. Vam fer 4 coses, vull dir, però sí un tractament, i a la segona visita normalment nosaltres ens tornen a veure als 3 mesos i va tornar amb la seva filla.
I la malaltia, la migranya, és una malaltia molt hereditària. Això vol dir doncs, que ja passa que de mare, filla, vull dir que això no sé si són gaires bones notícies pels que tenen migranya, però sí que és molt hereditària. Llavors va venir amb la seva filla, que era adolescent, tenia uns 14 anys. I jo quan les vas veure entrar ja vaig pensar, la filla té migranya també, i ella ja la veia jo tan sols per obrir la porta, que estava més contenta, vull dir que estava contenta, millor, molt millor que ara, però, clar, pensava, ara vol que ajudi a la filla, vull dir, ara ja tenim el pack, no?, de tota la família, i no va ser el cas. La filla va venir expressament per donar-me les gràcies, perquè havia conegut a la seva mare, perquè no coneixia qui era la seva mare, la seva personalitat. Sí, et deixa... O sigui, amb aquests petits detalls, diria jo, arribes a comprendre com a metge l'impacte que té això, la malaltia. I això, si no ho veus, jo crec que de primera mà costa molt això d'empatitzar el que estan passant aquestes persones. I dius, li vam fer un tractament. Quin és el tractament per a aquests casos? Bueno, han canviat. El que vaig era fer... o com a progrés? Sí, en aquell moment la novetat va ser o eren els tractaments amb infiltracions de toxina botulínica. I nosaltres vam ser dels primers hospitals pràcticament també a l'Estat que ho fèiem, i ella, en aquest cas, aquesta senyora, va millorar amb això. Ara tenim altres tractaments molt innovadors que van sortir fa uns 5 anys, més o menys, i que bloquegen una proteïna. Són tractaments biològics molt específics de la malaltia, i això, al bloquejar aquesta proteïna, ajuden no a tothom, però a molta gent, d'una manera molt elegant, perquè no dona efectes secundaris. La veritat que són altres coses que estem fent avui en dia com a tractaments. I després tenim tractaments clàssics per via oral, que per a alguns malalts també són molt útils. I fent una miqueta de tot, doncs arribes a això de la medicina una mica personalitzada, que sí que hi ha com una recepta per tothom, però després tens casos ja a vegades una mica més refractaris, o senzillament perquè l'edat i la persona amb les seves comorbiditats, altres malalties, altres problemes de salut o vitals que tenen, doncs t'ajuden a escollir un tractament més que un d'altre, no? Però sí. I les característiques del pacient, a més de les hereditàries, en aquests 25 anys han canviat, com ha canviat el món, les tecnologies, l'estrès, etc, o sí. No té res a veure? Sí, no, a veure, jo crec que la migranya és una malaltia que està descrita a la història de la medicina. Això diuen que el César, no?, a Roma, Julio César, tenia també migranya, i de fet hi ha escrits que descriuen atacs de migranya com els coneixem. A Darwin hi ha un llibre de la seva autobiografia que explica clarament que tenia por de no poder casar-se, o sigui, el dia del seu casament, perquè 2 dies abans tenia migranya i no sabia si arribaria aquell dia. Molta gent molt coneguda, molt intel·ligent, molt capaç, ha tingut al llarg de la història atacs que són, o la migranya com a malaltia o atacs de migranya. Això què vol dir? Que no és una malaltia nova dintre de la societat, i de fet pensem que probablement sigui una conseqüència, podríem dir, negativa de l'evolució de l'Homo sapiens. L'Homo sapiens ha arribat a pensar tant. A pensar tant, exacte, que el peatge, no?, és tenir migranya en un 20% de la població. Però bueno, això ho podrem explicar si no un altre dia, que té la seva curiositat, però el fet és que no és una malaltia nova. Sí que és veritat per això que avui en dia la velocitat, com deies tu, no?, en la que ens movem no ajuda gens, i et diria una cosa que serà el projecte que tinc, un dels projectes que tinc per la meva jubilació, si no ho faig abans, que serà canviar l'educació. Perquè jo estic convençuda que sí, nosaltres eduquem els nostres fills, però hi ha l'escola. Jo, com dic, a l'escola que ens ensenyen educació sexual, no? O sigui, dic a nivell biològic, de la biologia. Això està molt clar, això ho té que entendre tothom, però no ensenyen com funciona el teu cervell, no t'ensenyen com t'has de cuidar, no t'ensenyen a posar alguns límits, algunes barreres, l'auto, no?, cuidador, i enfocat especialment al cervell, i que el cervell al final som el nostre cervell, no? Doncs jo crec que això ja ajudaria molt, vull dir, a que l'impacte més, diria, agressiu i cronificador i greu que té la malaltia, que té la migranya, no passés tant. Però bueno, a veure si ho aconseguim, perquè sí, perquè tenim que aprendre. I l'estigma que és una malaltia a dones? Això també no ajuda, però clar,
de fet, molt bona pregunta també, en el sentit de que la migranya es va començar a visibilitzar una miqueta més quan la dona va començar a treballar. És molt curiós perquè hi ha per exemple, sempre faig aquest exemple, o dono aquest exemple, el 1958, el Lancet, ja saps que és una de les revistes amb més impacte clínic, no?, que tenim, es va publicar un article que el títol era La història natural de la migranya, la història natural de la malaltia. I l'exemple es posava un cas clínic. Això ara, avui en dia, ningú publicaria això al Lancet, no et publiquen això al Lancet, però el cas de la història aquesta natural de la malaltia, que es veu que no millora amb la vida, o sigui, amb els anys, a no ser que hi hagi una intervenció terapèutica, i això és la realitat que nosaltres també veiem avui en dia, era d'un míster, o sigui, era d'un senyor, no?, i no d'una senyora, que això no té sentit, però què passava a 1958? Pues que les dones estaven a casa i probablement per un tema com em fa mal al cap o no em trobo, no? Em trobo malament, no em trobo bé, doncs no vaig al metge. Curiositats. Ara jo crec que això no passaria tant, o si pot haver un míster, però també té que haver una missis, no? O sigui, no pots tenir tan sols un senyor, sinó que tens que tenir també l'exemple de la dona. Per cert, encara continues... I del nen, com dèiem. Clar. Encara continues veient pacients. Sí. En les 18 hores tens de veure pacients. He reduït una miqueta, i això, si m'estan escoltant, alguns dels meus pacients ja ho saben, però jo crec, he reduït una miqueta, vull dir, si no acabo a vegades les frases, l'activitat assistencial, i jo crec que alguns dels meus pacients, com deia, ho saben, els meus malalts, no?, les persones que ja tenim una relació molt llarga i em coneixen, però crec que quan entren a la consulta tenen una mica de pena, no? O sigui, noto que estan una mica com tristos en el sentit de dir, bueno, no la veurem tant, no?, o no estarà tant, però, per altre costat, molt orgullosos. Hi ha molta gent que està orgullosa de pensar que una persona, no?, que és dona, que a més s'ha dedicat, m'he dedicat tota la vida a una malaltia, doncs així una mica estigmatitzada, ha arribat a poder, doncs, això, dirigir un servei, i jo crec que estan orgullosos del camí que jo he fet. O sigui, jo sento aquest apreci i aquesta estima per part dels meus pacients. O sigui que, sí, una mica... Clar, quan agafes coses noves tens que deixar d'altres. Alguna d'elles, algú d'ells, amic teu? Amiga? Si algun pacient ha arribat a ser un amic, sí, tinc... No gaires. O sigui, o tothom o no gaires, en el sentit de que jo crec que tinc una molt bona, o així és la meva sensació, relació amb molts pacients i que com m'expliquen la seva vida, jo a vegades també, jo sempre dic que la meva psicoteràpia personal és que ells m'expliquen la seva vida i jo la meva una mica. Per això saben que soc cap de servei, per això doncs és una malaltia crònica al final, no? I doncs ens acompanyem al llarg de la vida. M'han vist créixer molts d'ells. I sí que podria dir que som pràcticament amics, però després passar la barrera ja una miqueta de fora, no?, de les hores fora de l'hospital, sí que en tinc alguns casos molt concrets que em puc recordar, no, que tinc a la ment de dir aquests 3 o 4 hem arribat a ser amics. No és fàcil, és una barrera que costa una mica de passar i tampoc diria que som molt amics, no?, que jo he de dir, però sí que en tenim un apreci i a vegades hem anat a fer alguna activitat, podríem dir, junts. Per exemple, doncs, sí, doncs anar... A vegades no és ni un sopar, però quedem a veure, per exemple, ara que vosaltres fareu l'exposició dels 70 anys de Vallhebron, doncs podríem fer, de dir, doncs anem a veure l'exposició junts, no?, i quedar una miqueta i parlar d'altres coses. O hem col·laborat en algun projecte junts, coses d'aquestes, sí. I consideres que són els casos que més t'han impactat? Quin és el cas que, a banda del que has explicat, un dels inicials, el cas que més t'hagi impactat en aquests anys? Aquest que t'explico sempre me'n recordaré moltíssim, és que n'hi ha molts, jo et diria, n'hi ha molts que m'impacten. Per exemple, n'hi ha un que és l'antítesis de la dona, i a més era, quan el vaig conèixer, jo crec que tenia 36 anys, era un noi, era un senyor, un home, que va venir amb atacs o amb moments de dolor
que ja tenien un perfil que era molt, molt curiós, que no era el típic que un es podria esperar. I costava molt saber exactament si això que tenia era migranya o no. Com semblava amb les proves que havíem fet que no tenia res més, doncs vam mirar una mica d'ajudar-la, no? Però no acabava de fer net. I un dia va arribar amb atacs, vull dir, en una de les consultes, ja acompanyat, ja no venia sola a la consulta. Clar, al nostre món, al camp de la migranya, la gent normalment arriba sola a la consulta, no ve acompanyada. Són gent que està bé, en el sentit de que no necessita un cuidador, i a més, i aquest ja va venir amb la seva germana i amb la seva dona, perquè estaven molt preocupades del que li estava passant, perquè es llançava per terra amb atacs que eren molt, molt invalidants. De fet, era un noi fortíssim, vull dir que, no sé, feia de bomber en la seva vida, i inclús jo crec que ho feia com en els temps lliures, en el temps lliure. Però bueno, que era una persona molt forta. I aquest ens va costar molt, molt diagnosticar el que tenia. Finalment va tenir una cefalea, un mal de cap per hipertensió licoral. No tenia el fenotip que en diem nosaltres, no tenia les característiques personals ni clíniques típiques, ni la manera d'expressar, ni el dolor, ni tot el que el passava, i va impactar en el sentit que a vegades el difícil o el repte que tens, no?, davant de persones que estan patint moltíssim i que encara costa molt temps o massa temps diagnosticar-les, i després ajudar-los i tractar. Ara està molt millor. Aquestes persones a vegades necessiten d'una intervenció quirúrgica, és el que vam fer, i ara és una persona que ja està bé o està millor. Però va ser aquest patiment conjunt, perquè acompanyes a la família, acompanyes a la persona, fins que no arribes a un punt on pots de veritat ajudar i canviar aquesta situació que era extraordinàriament invalidant per ell, per exemple, no? Aquest el cas d'un noi, un home, doncs també. Hi ha moltes, és que hi ha tantes històries. Gent gran, per exemple, una senyora amb 80 anys tenia, o més, jo crec que tenia 84, que encara tenia migranya, com dic jo, encara en el sentit de que la gent pensa que amb els 84 ja no... perquè hi ha una història que sembla que quan et fas gran la migranya millora, i sí que a vegades millora una mica, però no a tothom i no sempre, i que li vam donar, que estava completament una mica fora inclús de fitxa tècnica, perquè els assajos clínics no es fan amb gent que té més de 70, normalment 65-70 anys, que això és una cosa per reivindicar ara que la piràmide poblacional creixerà. Però bueno, li vam donar aquests tractaments que et deia jo ara nous, no?, els d'última generació, i va millorar tantíssim, i va dir, que pena que no hagués provat això i t'hagués conegut abans, perquè he patit 84 anys pràcticament. I però que a vegades, mira, encara que siguin els últims anys en el seu cas de vida que tindrà, que espero que siguin molts, encara està aquí, està viva i està perfecta, doncs que els pugui gaudir sense mal de cap. I com reverteix això la teva salut mental, tots aquests casos? Perquè aquí hem passat professionals, infermers, infermeres, metges, metgesses, que ens expliquen, com parlaven abans, malalties que comporten la proximitat de la mort. Sí. El fet de que no estiguin tan a prop de la mort aquests pacients fa que no t'afecti tant, o també t'ha afectat molt al llarg de la teva trajectòria aquestes històries? No sé si m'ha afectat. Clar, no puc comparar, perquè és veritat que tota bueno, a veure, soc neuròloga, per això soc la cap de servei, i sí que he tractat malalts amb altres malalties, amb ELAs o esclerosi lateral amiotròfica, i gent que també té malalties que afecten a la mortalitat. Però jo no t'ho podria comparar, en el sentit de que jo crec que els metges ens preocupem i ens impliquem, o el bon metge, o el gran metge, probablement potser és la diferència entre un bon metge i un gran metge, no? El bon metge és aquell que coneix molt la malaltia i una mica la ciència. El gran metge és aquell que s'implica una miqueta en que realment el malalt canviï, ja sigui acompanyant, com hem dit abans, escoltant, ja sigui donant possibles solucions, a vegades pal·liant, no?, ajudant a que aquella vida que queda o no sigui l'adequada i la més digna, la més agradable, i la vida que vol viure aquella persona, perquè a vegades no tenim que nosaltres decidir per ells, no? Però jo diria que sí, i també
i també en el sentit que no. Jo crec que, a més, o sigui, m'implico, però també crec que tinc molt equilibri intern, potser d'aquestes experiències d'haver estat fora, jo crec que estic com molt construïda per dintre i això m'ajuda a poder gestionar, et diria, tanta emotivitat, tanta implicació personal d'una manera que no em desestabilitza, et diria, però implicar-me amb tot, o sigui, l'energia te la treuen una mica, no? Però després tens altres maneres, o sigui, te la treuen però te la omplen, no? Tens altres maneres d'omplir-te de nou d'energia. Jo et diria que sí, o sigui, que m'implico, jo crec que igual o no diria més tampoc, no? Però igual que un metge que es dediqui a una malaltia que és més mortal que no de qualitat, d'impacte a la qualitat de vida. El Migraine Center, el centre Migraine, que per mi és com, després d'escoltar-te més avui en profunditat, és com un resum de lo que ets tu i de present, passat i futur, internacionalització, i ciència, la vaga de pacient, tot. Què passa allà en aquest centre? Que vam dir una altra vegada, parlem de la Caixa, que va ser possible des de la Caixa, que ajuda molt a Vall d'Hebron, entre altres hospitals. Sí. Què passa en el centre Migranya? Què esteu fent allà? Aquelles pacients que li poseu aquells gorros experimentals, què està passant allà i com ha marcat, marca i marcarà el present i el futur de l'estudi de Migranya? Sí, sí, gràcies també per aquesta pregunta, perquè sí que jo crec que és un centre diferencial. I al final, això ho diem sempre, jo crec que tothom, no els metges, però que les institucions, no? En el nostre cas Vall d'Hebron, la fan les persones, no? Les persones que treballem dintre. I probablement el Migraine Adaptive Brain Center, que ja té un nom anglès, no? Que li dona aquesta internacionalitat. No és casualitat. No és casual, però sí que probablement té una miqueta de la meva com a empremta digital o del meu ADN, en el sentit aquest que comentes tu. O sigui, que sí, ets molt observador. Tens raó. Doncs això, jo crec que el centre nostre tenia volia, et diria jo, crear això, un centre que donés resposta a aquesta recerca translacional, en aquest sentit. Per un costat, necessitem comprendre els problemes que tenen els nostres pacients, les nostres persones, perquè hi ha de primera mà, però després traslladar immediatament a la recerca, no? Tenir aquest contacte molt directe amb la recerca per entendre què està passant en aquell moment. I aquest ensamblatge una mica, aquest puzzle, necessita també d'una estructura física. A vegades això no ho pots fer de manera, diguéssim, virtual, de manera de tenir els malalts molt lluny del que estàs fent a la recerca. I aquest centre té aquesta voluntat d'unir tant el malalt amb la recerca o la persona que pateix amb la recerca com de la recerca amb la persona. És a dir, és una relació bidireccional en el que creix una mica el coneixement d'aquesta multidisciplinarietat o de treball en equip. I el gran equip no és l'equip de professionals, sinó el gran equip comença amb la persona que en el nostre cas és la persona que té migranya, amb els altres professionals, des de les infermeres, és que tothom que està implicat a nivell clínic molt bàsic té petites aportacions, com dic jo, són microexperts que ens ajuden a comprendre la malaltia en la seva complexitat, no? I després, dels que fan recerca. I el nostre equip també és molt multidisciplinar. Com dius tu, tenim gent que fa fisiologia. O sigui, intentem comprendre aquesta capsa, no?, que és el cervell, des d'un abordatge molt multidisciplinar, amb tècniques i gent que fa recerca en fisiologia, que això és una mica el funcionament que té el cervell, i ho mesurem amb aquests cascos que dius tu i amb unes càmeres una mica així aïllades, però també imatge, fem molta neuroimatge, molecular, tenim un gran biobanc de genètica, però també d'altres proteïnes que mesurem a la sang, a la saliva, al líquid cefalorraquidi, que ens ajuda, o estem intentant que ens ajudi a fer aquest abordatge així una mica més multidisciplinari i complex. Un centre com el nostre, tal qual, no n'hi ha exactament, jo diria, al món, però el que més s'apropa és el que està a Dinamarca. Hi ha un centre a Dinamarca molt conegut, que sí que ho té, o sigui, té més o menys el mateix en gran, o
o sigui que Més gran. encara són més grans que nosaltres, molt més grans, i amb més diners i més financiació per fer recerca en migranya, però no tenen tant al costat la part de recerca com tenim nosaltres. O sigui que en aquest sentit nosaltres jo crec que sí que som únics, però sí que necessitaríem, com dic sempre jo, més diners per fer més recerca. Per tant, continueu fent coses al futur, avançant. Tu ets la presidenta fa molt poc, no?, de la Societat Internacional de Migranya, Sí, t'ha anomenat. electa, això vol dir que m'han votat per ser la propera presidenta. En fi, més hores de feina. Perquè és una societat molt democràtica, Voten tots. Però com fas possible, o com és possible continuant dedicant-te a la teva especialitat i ser referent a la teva especialitat i ser cap de servei? I com a la vegada convenç els teus companys de servei d'altres especialitats que a tu et preocupa tot, no només la migranya? Com és aquesta Sí, bicefàlia. bicefàlia? Sí, home, jo crec que això ja saps que aquí també el veu entrevistar al videopodcast el professor Montalbán, no? El doctor Montalbán, que és el que ha sigut el nostre cap de servei fins ara, més o menys, no? Fins que ha arribat a ser-ho jo. Pues amb ell ho vam parlar un cop i jo crec que entenem tots dintre del nostre servei que cadascú de nosaltres és un superespecialista. Això és Vall d'Hebron, no? I després també en tenim de neuròlegs generals i tots som una mica neuròlegs generals, però entenem el valor que té aquesta diferenciació que ens dona una visibilitat internacional, que ens fa ser referents a la nostra especialitat al món, i ell ho és a l'esclerosi múltiple, i tot el seu equip, però també a l'ictus, també ho fem molt bé a l'epilèpsia, en altres patologies que tenim a l'hospital. Però això no treu, no?, que puguis també tenir aquesta visió una mica de conjunt i, de fet, portar el servei a ser referent en totes les seves àrees. És a dir, aquests aprenentatges individuals o de petit col·lectiu que tenim al nostre servei es poden fer extensius a tot el servei perquè junts, no?, i com un equip ja multidisciplinar pràcticament dintre la neurologia, podem tots aprendre, no?, uns d'altres i ser també generosos en aquesta transversalitat i de les coses que fan bé l'equip d'esclerosi múltiple, l'equip d'ictus, l'equip d'epilèpsia, l'equip de Parkinson, l'equip d'Alzheimer, que tots també aprenguem, perquè tots hem tingut aquestes vivències que són molt particulars, són molt nostres, que ens fan qui som, però no podem tenir-les totes. I la millor manera de créixer és tenir un equip molt, molt fort, molt bo, i jo estic molt orgullosa, jo crec que de l'equip que ja tenim aquí, no?, al servei, i jo el que intentaré fer és el que he fet tota la vida, que és ajudar la gent a que puguin arribar a ser la millor expressió professional que vulguin, no? I he fet això tota la vida amb els meus malalts, amb el meu equip directe i ara amb el meu gran equip, com dic, el que estic molt orgullosa de liderar. I com ho portes? Ho porto bé, porto un com sempre somriure. pregunto jo, vols dimitir? No, encara no. Encara vull fer aquesta, no? Jo diria disfrutar, gaudir de l'etapa en la que acabo de començar, i si ens veiem d'aquí uns anys, o a veure quan em tornes a invitar aquí al videopodcast, ja et puc explicar com estan les coses i segur que serà... Vaja, jo estic segura que podré estar també orgullosa de l'equip i de com hem fet per tenir un superservei, un gran servei de neurologia aquí a l'hospital. D'aquí uns anys et veus encara al servei o on et veus? D'aquí 10 anys? No sé, encara... Què vols ser quan siguis gran? Ja t'ho he dit, educar... No ho sé, jo crec que no m'atreviria ara mateix a expressar... Jo sí que tinc alguna idea, perquè jo crec que els que estem tot el dia pensant en coses i visions de com i on volem que vagi la nostra vida, però també una mica el futur professional de la neurologia en aquest cas, però sí que vull ampliar una mica, estaré a migranya, però també estaré una mica més a la neurologia i com revolucionar o canviar, transformar el que ja està fet molt bé, el Vall d'Hebron. De fet, el nostre servei està valorat com el primer servei de referència dintre del monitor de reputació, doncs ja serà un repte mantenir això, i després,
veure on podem anar junts com a servei. Jo ara ja estic ara mateix en un modus de pensar una mica més ample i veure quin impacte podem tenir també tots junts i no tan sols a les superespecialitats. O sigui que, bueno, anem per allà, encara ja dic, no vull posar-li com un titular, però el veureu amb mi, jo crec. Molt bé, doctora Pozo, moltes gràcies pel teu temps, per la teva feina i per haver fet i continuar fent, i espero que fent el futur fem Vall d'Hebron amb tu. Sí, fem Vall d'Hebron junts. Gràcies. Gràcies.